Sereno, de Ratxa Blanca, jo. I bueno, ara en fi, parla tu perquè... Però és que jo ja... Hola! Hola! Hola, com esteu? Hola, tarda, Isabel, com estàs? Hola, que ja, com has estat? Que me'n poseu una mica. Mira, sí, estem provant a la pèl de l'Oixadeu, ho estem quedant. Fantàstic. Una miqueta. Així que aquest és un dels restaurants de Noruega que distribueix a costa. Exacte, exacte. A mi m'han dit... Ah, vale. Ai. Me daría yo. Ah, vale. Vale, però, o sigui, tornem a WhatsApp. Tornem a...